El bàsquet consisteix en un esport fonamentalment de força i velocitat. A quines accions és present la força? La tenim present als llançaments, en els tirs i els passes, els canvis de ritme i de direcció, i en els salts, sobretot en el rebot, l'entrada, taps, tirs de lluny i en suspensió. Com a exercicis de llançament, podem treballar la força a través d'una escala de coordinació que acabi amb tir. També podem treballar els canvis de ritme i de direcció a través de l'escala de coordinació que acabi amb una entrada, amb pas canviat, amb escala de coordinació i circuit amb cons, amb arrencades amb arrastre i acabada amb velocitat. Esto no lo podemos hacer, ¿vale? Tenemos que cogerlo de la cintura, de aquí, de las caderas, ¿vale? ¿Sí? Una vez lo tengo hecho, si él arranca así, no puede hacer fuerza. Por lo tanto, baja tu centro de gravedad, aquí, ¿sí? Y venga, a partir de aquí empujo. I també podem combinar canvis de ritme i salt fent exercicis en conjunt, de rebot i tap. Per exemple, exercicis de salts en banqueta. Ni algo así, ni algo así, ni algo así, ni nada de esto. Sí, salto y sobre mí me caigo, ¿vale? I hem de tenir especial cura amb aquells lesionats, sobretot de genoll i turmell, que poden treballar propiocepció separadament del grup amb passes per evitar l'impacte. El tipus de força que hem de treballar és, primerament, manifestacions reactives, a través d'elàstico explosiu amb els salts i els llançaments, i a través de reflexe elàstico explosiu en canvis de ritme i salts. I posteriorment treballarem les manifestacions actives a través de la força explosiva, sobretot manifestades a les arrencades. En el moment de treball de força explosiva s'han de respectar les càrregues i els temps de descans entre sèries. Hem d'evitar l'excés d'impacte, sobretot en edats entre els 14 i 18 anys, per prevenir així l'aparició de sobrecàrrega tant en tendons com en músculs. Es recomana treballar almenys un cop a la setmana el treball de força i, sobretot, el més allunyat del dia del partit. Quins requeriments hem de tenir de cara al treball de força a l'entrenament? Un bon escalfament, bons estiraments dinàmics, treball combinat amb pilota pel treball de transició i el treball de càrrega controlat. Ho podem fer, per exemple, amb pilotes medicinals pel tren inferior que no superin els 3 quilos i pel tren superior que no superin els 5 quilos. Tindrem especial cura amb els lesionats, sobretot per evitar l'impacte del genoll i turmell, amb aquell jugador que tingui predisposició al trencament de fibres, ja sigui per sobrecàrregues musculars continuades o quan el nostre grup de jugadors superi els 10 jugadors, cosa que ens farà no poder controlar el treball individualitzat. També tindrem especial cura amb aquells jugadors que tinguin problemes d'esquena. Evitarem la càrrega de pes. I finalment, amb els jugadors que presentin lesions d'espatlla a la zona del manegot, evitarem sobrepassar els 90 graus. Els beneficis del treball de força sobretot es centren en 2 puntals. L'entrenament de força en joves és una mesura de prevenció de lesions i la correcta progressió en exercicis de força és clau pel desenvolupament de la mateixa. Recorda que l'edat cronològica és diferent a l'edat biològica. Hem d'intentar treballar la individualització i, sobretot, i el més important, planificarem el treball en funció de l'entrenament, del moment competitiu i del tipus de jugador.